Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 14. Comencem! Ens trobem el 19 de juny de 1853 a París. Ha nascut el petit Stanislas. Als 17 anys va entrar a la Marina i 3 anys després ja havia ascendit a tinent. Amb aquest rang va arribar al topall a la Marina Militar. No obstant, la seva vida gravitaria al món dels vaixells, en aquest cas dels vaixells mercants. Al 1855, una petita empresa naviera de Granville, a la Normandia, va ser absorbida per un banc empresarial d'uns rics germans homes de negocis, els germans Perrier, esdevenint una de les més grans empreses navieres del món, anomenada Compagnie Générale Transatlantique, tenint més de 72 vaixells mercants travessant els mars de tot el món. Però ens hem d'aturar al port de Le Havre, a la regió de la Normandia, on la companyia, que d'ara en endavant anomenarem CGT, té una important base d'operacions. És en aquest port on l'empresa ha contractat el nostre protagonista com a director general. En tots els molls hi ha milers de treballadors contractats descarregant vaixells de carbó. Les condicions laborals són draconianes. Jornades de 12 a 14 hores carregant i descarregant per un sou que amb prou feines permet viure, sense vacances ni caps de setmana. En aquest punt, els treballadors a poc han començat a organitzar-se per reivindicar unes millors condicions laborals i, com en altres intents anteriors al llarg de la història, des de la Revolució Industrial, primerament eren il·legals. Amb el temps, varen anar sent legalitzats, en el cas de França, des del 1884. No obstant, el funcionament dels sindicats era difícil, ja que les autoritats eren molt sensibles als atemptats contra la llibertat de treball. Un dels sindicats de treballadors que es va fundar el 1895 va ser la Confédération Générale du Travail, Confederació General del Treball, que curiosament tenia les mateixes sigles que la companyia, CGT. En aquella època, a Le Havre, el secretari general del sindicat era un jove de 30 anys anomenat Jules Duron, que serà la víctima de tota aquesta història. Jules Duron era un obrer que des de que va començar a treballar al port estava afiliat al sindicat. Home d'una gran intel·ligència i cultura, havia llegit bastants llibres revolucionaris i va esdevenir un dels dirigents del sindicat a Le Havre, juntament amb els germans Boyer. Arran d'unes vagues del 1910, la CGT empresa, amb el nostre protagonista al capdavant, va decidir contractar treballadors externs que no fessin vaga, els quals els hi pagaven 3 cops més. Aquests treballadors, segons la tàctica de la companyia, estarien afiliats a un altre sindicat. Un sindicat com cal, de treballadors com cal, que no presentarien peticions impertinents. Segons la història, aquest tipus de sindicats, de tipus molt més servil cap a l'empresa, solien diferenciar-se dels sindicats d'obrers clàssics perquè feien servir el color groc per a distingir-se del color vermell que feia servir la CGT i altres sindicats. Aquests treballadors serien anomenats renards o jaunes, que vol dir grocs en francès. A finals d'estiu del 1910 va esclatar un conflicte quan la CGT va convocar una vaga i els sindicats, diguem-ne grocs, pagats per l'empresa, varen decidir treballar. Les disputes entre els treballadors d'ambdós sindicats eren constants. El 9 de setembre de 1910, un treballador renard anomenat Louis Donget, conegut pel seu caràcter violent i buscar-raons, que tenia el costum d'anar armat a la feina i que en aquell moment anava ben borratxo, va barallar-se amb 3 treballadors de la CGT, que també anaven bastant tocats. En Louis Donget va acabar ferit i portat a l'hospital, morint l'endemà. La policia va arrestar de seguida els 3 treballadors que havien participat en la baralla. No obstant, no n'hi havia prou. El nostre protagonista, com a autoritat de l'empresa, considerava que els que havien assassinat aquest honradíssim treballador que anava armat a la feina no eren sinó uns instruments manejats per una ment perversa. Una ment perversa que manipulava els treballadors i els empenyia a no treballar, reclamant no sé què d'uns drets. Uns drets. Així l'economia no avançarà mai, home. L'empresa va organitzar unes fastuoses exèquies per Louis Donget i va condemnar l'assassinat. El nostre protagonista tenia contactes amb certa premsa reaccionària de l'època. Així, el diari Le Havre Éclair va, en un article de premsa, assenyalar Jules Duron i els germans Boyer com a caps intel·lectuals de la mort de Louis Donget. Varen insinuar que ells havien decidit davant mà la seva mort. L'11 de setembre de 1910, Jules Duron va ser arrestat sota l'acusació d'incitació i complicitat en la mort de Louis Donget. Com a advocat, se li va assignar un jove advocat sense experiència que amb el temps esdevindria president de la República, René Coty. Havia nascut el que es coneixeria com l'affaire Dreyfus dels obrers o l'affaire Dreyfus dels pobres.
L'affaire Dreyfus va ser un fosc episodi de la història de França en la que es va acusar un militar d'un cas d'espionatge. El militar era innocent, però calia un culpable, i el fet que fos jueu va ser determinant. Al primer capítol de Presentant Impresentables narro la història de Hubert Joseph Henry, que va ser el creador de les proves falses contra Alfred Dreyfus, que va ser condemnat injustament el 1894 i que no va ser rehabilitat fins al 1906. Malauradament, en un altre àmbit, la història sembla ser que es repetia. Jules Dugon va comparèixer el 10 de novembre de 1910 al judici per la mort de Louis d'Angers. Uns dies abans, el jutge havia visitat el nostre protagonista i aquest li va indicar que calia condemnar Jules Dugon, ment perversa que incitava els obrers a l'assassinat. Durant la vista, es va dir que, efectivament, hi havia hagut 3 homes que en el curs d'una baralla havien matat materialment a Louis d'Angers, però que, com hem dit abans, la ment perversa que manipulava els obrers no era una altra que la de Jules Dugon. El nostre protagonista va pagar diversos obrers perquè testifiquessin contra ell, resultant el judici amb el veredicte següent. Els obrers que materialment varen matar Louis d'Angers van ser condemnats a diverses penes de presó i Jules Dugon va ser condemnat a mort. L'acusat va patir una crisi nerviosa en sentir el veredicte, essent tancat a la presó en espera de ser executat. En conèixer la sentència, el sindicat va organitzar una vaga. Els diaris normals, és a dir, no pagats pel nostre protagonista ni per l'empresa, varen fer-se ressò d'un nou affaire Dreyfus, en la que un innocent havia estat condemnat. Va aparèixer un article titulat CGT contra CGT. Recordem que tant l'empresa, Compagnie Générale Transatlantique, i el sindicat, Confederació General du Treball, compartien sigles. S'explicava en aquest article les maquinacions de l'empresa CGT que havia fet, instrumentalitzat l'assassinat de Louis d'Angers per eliminar els caps del sindicat CGT, perquè així, sense caps, els treballadors fossin dòcils i es preguessin a les condicions que l'empresa digués. L'article atacava de forma especial el jutge Georges Bernis, que havia ignorat el testimoni del cap de la policia, Monsieur Henry, que havent pres declaració en primera instància als obrers, afirmava que la mort de d'Angers no va ser cap acte premeditat. Davant l'escàndol que va esclatar a nivell europeu i amb el precedent pocs anys abans de l'affaire Dreyfus, la condemna a mort de Jules Dugon va ser commutada per 7 anys de presó, però ja era massa tard. Jules Dugon, tot i ser culte i intel·ligent, no tenia la fortalesa mental del capità Dreyfus. Quan, gràcies a la pressió popular, va ser alliberat el 5 de febrer de 1911, no va ser per gaudir de la llibertat, sinó per anar directament a un hospital psiquiàtric. Quan se li va revisar el cas i li va ser anul·lada la sentència, el 15 de juny de 1918, ell ja no en va ser conscient, morint el 20 de febrer de 1926 completament boig. El jutge titella Georges Bernis va seguir la seva carrera judicial, no sent recriminat mai pel cas. Fins i tot va ser nomenat el 1925 com a cavaller de la Legió d'Honor, morint de vell. El jove i inexpert advocat defensor René Coty va esdevenir el segon president de la Quarta República Francesa des del 1954 fins al 1959, donant pas al general de Gaulle. Pel que fa al nostre protagonista, home d'ordre, tampoc va ser molestat, seguint en el seu càrrec a l'empresa CGT, optant amb el temps a la Legió d'Honor i morint el 7 de desembre de 1951. L'empresa CGT, per la seva part, seguiria en actiu fins al 1977, que es va fusionar amb la Compagnie de Croisiers Maritimes. I per acabar, direm que el sindicat CGT a dia d'avui continua actiu a França, essent un dels sindicats més importants. I fins aquí el capítol d'avui. Esperant que us hagi agradat, ens despedim fins al proper presentable. Adéu-siau!